En definitiva, pensem que l'aplicació d'una llei on, en el seu articulat, se determina d'una forma concreta la retirada d'aquest monument serà la forma més eficaç i que ens garantirà el poder superar tots aquests obstacles que s'han presentat o que es puguin presentar i que, per tant, se pugui despejar aquest bloqueig derivat del procés judicial que va aturar la seva retirada. És un projecte de llei molt important per al país, molt important també per al grup d'Esquerra Republicana. Ja venim de lluny que estem preparant projectes per a poder arribar a la consecució del que tindrem ara, una llei de memòria catalana. Recordo ja la consellera Esther Capella, que em va fer ja un inici de projecte de llei, i en base a totes aquestes proposicions ho hem anat treballant.